Falta menys d'un mes perquè el piragüista Miquel Traver participi en els seus primers Jocs Olímpics. L'urgellenc s'ha entrenat al canal que coneix de tota la vida, el Parc Olímpic del Segre. A més, també ha estat unes setmanes al Canal de París, on aquest estiu tindrà lloc la competició per estudiar cada detall de l'espai. No podem entrenar el recorregut abans de la competició, així que ens hem de conèixer el canal, tots els racons del canal, i un cop ens el coneixem ens posaran el circuit que hem de fer i hem de conèixer cada ola, cada gota d'aigua per saber com aprofitar-ho millor i ser el més ràpid. Els canals olímpics últimament són tots fets de blocs de plàstic i la veritat és que tenen un avantatge que cada X temps, quan volen, es poden canviar de posició, així que no tens mai el mateix canal. Aquí a la Seu portem bastants anys amb un canal molt semblant i amb pocs canvis. A banda del canal, també és important conèixer els rivals. Hi ha bastants de bons, hi ha un que juga a casa, un noi de la meva edat, Nicolas Gesten, que és molt fort. També el recent campió del món i campió olímpic Benjamin Sapsek, un eslové. I a part d'això també hi ha Sideris Stasiadis, un alemà que ja porta 2 medalles olímpiques, va ser campió del món el 2022. La veritat és que hi ha bastanta rivalitat i serà una competició dura. Abans que Traver marxi cap a París, aquesta setmana, l'Ajuntament de la Seu d'Urgell ha organitzat una rebuda per desitjar-li sort, en la qual hi ha assistit familiars i membres del club Cadí Canoe Kayak.